A tothom, gràcies per venir un dia més aquí al fòrum. Haureu d'excusar a l'alcalde, que ha tingut doncs, un problema familiar personal i no ens pot acompanyar. Gràcies per ser aquí, aquests dos periodistes aquí avui que ens explicaran moltes coses, moltes experiències. La veritat és que és un goig doncs, sempre poder participar aquí al fòrum. Doncs que té molta vitalitat i com veieu doncs sempre hi ha un públic entusiasta que ens acompanya. No? Qui Cusellers el coneixereu tots, és un periodista de renom que treballa al món i que ara és una cara visible doncs, del fax, és un periodista incisiu que va al fons de la qüestió, però és que esclar, és que et dediques a uns temes que tela, perquè crònica política, crònica ara judicial. Clar, els polítics que diuen que sí quan volen dir que no, els jutges que filtren una cosa amb tota la mala intenció del món, vistos que s'escapen, si no ets incisiu poder no sabríem res, no, nosaltres. Per altra part, la Núria Bacardit també la coneixeu molt perquè ella es dedica doncs, a ser la periodista de TV3 aquí a la Catalunya Central, s'ha fet diversos reportatges aquí a Porreig. Ella potser segurament que recorda doncs, un de molt dramàtic quan vas començar la teva carrera doncs, que va ser l'atemptat de les Torres Bessones que et trobaves a Nova York, no? I suposo que allò deu marcar com a periodista i com a persona doncs, per sempre més, però no tot és tan dramàtic perquè en vas fer un fa molt poc de les alpaques de cercs, que esclar, és que si algú no l'ha vist que el busqui perquè allò també és d'agrair, no? Però per altra banda, n'has fet diversos d'aquí a Porreig, en vas fer un d'important transcendència, no? Que va ser quan vam col·locar les Toppensteiner, que són aquestes llambordes que heu vist aquí a la plaça de la Creu, pels morts de Porreig a Mauthausen, i vas entrevistar el Jordi Calzina i la Roser Pous, i el tractament que els hi vas donar amb una sensibilitat extrema és d'admirar. Quan estaves allà al menjador de casa seva i ells estaven explicant una cosa que un fill em va dir, és que a mi la meva mare no m'ho ha explicat mai això, és perquè hi havia una transcendència allà que s'hi trobaven tan bé que això vol dir que ets una periodista d'una talla insuperable. Però a part d'això, avui també celebrem 30 anys de fòrum i 40 de ràdio. Volem agrair des de l'Ajuntament doncs, a totes les persones que han fet possible la ràdio al llarg de tants i tants anys, no 40 anys són molts anys, molta gent que hi ha passat moltes estones perquè això es fa desinteressadament, amb estones que treus de família, d'estudi, del que sigui, i volem agrair doncs, profundament a totes aquestes persones que hi han sigut, però n'hi ha que sempre hi són. I el que voldríem demanar és a veure si pot sortir ara aquí el Jaume Serra i el Josep Genescà, que és el director, doncs per poder-li entregar un petit obsequi de l'Ajuntament en commemoració doncs, d'aquest 40 aniversari, perquè si hi ha entitats com Ràdio Porreig que tiren endavant és perquè hi ha unes persones a darrere que ho tiren endavant. Moltes gràcies i sisplau, si voleu passar... Bé, això va per tots vosaltres. Sense vosaltres això no existiria. I és que bé, ara aquí ens podem posar una mica tristos, contents, però bé, la Núria fa poc ha pogut visitar com una, diguem, una mena de privilegi que li hem donat de poder venir una
a veure una exposició que encara l'hem d'inaugurar, una petita exposició dels 40 anys de la ràdio. Encara es havia d'acabar. Ja li hem ensenyat la primera emissora, li hem ensenyat tota una sèrie de coses. Jaume, explica una mica doncs, què podrem veure allà en aquella, en aquella exposició. També hi posarem això, posarem aquest trofeu. No ens la pensàvem. Aquesta no ens la pensàvem, la veritat és que no ens la pensàvem. Agraïm molt l'Ajuntament que hagi tingut aquest detall, perquè tot forma part de la història, i això també. Moltes gràcies. I bé, Sicus, gràcies. Sí que podem avançar doncs, que en aquesta Fira de Sant Martí, precisament en aquest lloc de la Fira, en aquell espai, doncs, podran veure tota la tecnologia que hi havia als anys 80, quan vam començar precisament Ràdio Borreig, que ha plogut molt en aquest temps, i veureu aquells aparells molt rudimentaris, però que ens van ajudar a pujar mica en mica, anar millorant la tècnica també, i aleshores doncs, gràcies a això i gràcies a la fidelitat de tots els oients hem arribat on hem arribat en aquests 40 anys. Gràcies. Gràcies a tota la gent que han fet possible a la ràdio. Moltes gràcies. I bé, el posem aquí, si us sembla, que es vegi. El podríem posar aquí, però podria donar-hi... No, un... no, no. No seria massa correcte. Quico, jo ja no sé què dir. Núria, ha parlat de tot el regidor. Has parlat de tot? Jo tenia, mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fulls he escrit. No te'n fies mai d'un polític. Tot en l'aire. Molt sintetitzat. Ja ho fan, els polítics, ja ho fan. Doncs bé, continuem. Bé, jo us diria que amb la Núria potser ens hem vist, però potser no ens hem vist tant. Però amb el Quico, manifestació que hi ha, manifestació que ens trobem. Història que passa, allà som. Quico, a més, el Quico doncs, és d'aquells que has d'esperar fins a l'última hora, perquè has de veure el Quico on s'ha amagat avui, on és, què sortirà, com sortirà pel fax. Escolta'm, la veritat és que el Quico sempre ens sorprèn, però realment la sorpresa, ho deia fa pocs moments el Jesús, la sorpresa ens l'ha donat amb les alpaques. Sí, sí. Com va ser això de trobar una persona així i siguin les alpaques? Perquè tenir... A veure, jo sé que la Núria, doncs, quan era joveneta, volia ser veterinària. Sí. Però això què té a veure amb les alpaques? Res, de fet. Jo volia ser veterinària perquè m'agraden els animals, però com no m'agradaven les ciències, llavors em vaig dedicar al periodisme. Mira, és així de... No, això va ser un dia que érem a Cercs i fèiem, no me'n recordo quin tema, cap al maig, i hi havia l'alcalde i ens va dir que hi ha una noia que ha muntat que està muntant una granja d'alpaques, ja en té unes quantes, i muntarà una granja escola. I dic, ostres, que xulo. No, perquè alpaques, dic, d'entrada, què és això, alpaques? Sí, com unes llames, tal, dic, ostres, és molt xulo. I vam dir, bueno, doncs ho farem. Vam haver d'esperar mesos a que tingués els permisos i quan ja els va tenir, el vaig trucar i dir, va, vindrem a veure't, però per explicar això, que hi fan unes alpaques al Berguedà. Però clar, no m'esperava trobar aquells animals amb aquelles cares i aquelles dents i que els hi falta una ortodòncia, realment. I no m'esperava trobar la Maria Àngels, que clar, és un personatge d'aquells que te'n trobes un cada mil vegades, amb aquella alegria i en un moment en què anem tan necessitats, no? Ens ho comentàvem, no? d'alegria, que tot és tan desastre, que totes les notícies són pessimisme pur, clar, et ve aquella noia que comença a riure i el que és el que es veu, Molta gent diu, vols dir que no ho fa? No, de veritat, no pares a riure amb ella. I clar, va sortir la peça que va sortir. El que no m'imaginava és això, que el TikTok i tot, és que és brutal. I m'ensenyava el meu fill, dic, mama, surts al TikTok! I dic, és que clar, per ella ja sóc un ídol, ara ja està. Ja ho tinc tot fet. Sí, sí. Bé, Quico, tu, evidentment, les alpaques no, però altres coses sí. L'última, quina ha sigut? L'última curiosa, l'última que t'has trobat, perquè tu sempre ens surts amb coses
ja no parlem del bisbe, que després en parlarem, perquè això és una cosa que us uneix una mica a tots dos. Però, i del Covid, que en parlarem després. Però, tu, quina ha sigut l'última que... Bé, avui has tingut un dia una mica xungo. Sí, avui, sí, però avui és una qüestió d'accidents de trànsit, que vull dir, tampoc és això que tenen obturat. Però vaja, jo crec que per molt que hagi fet, una cosa com l'alpaca, no. No ho faré. T'has sorprès? No. T'has sorprès a tu? És el que estan comentant abans, eh? Perquè, bona nit a tothom. Perquè la meva àvia es dedicava al curtit de pells, o sigui, cosia pells, etc., i sempre em parlava de les alpaques. I em va sorprendre molt el reportatge. Mira, hi ha una granja d'alpaques. Hi ha bitxos aquí que existeixen d'això. I la meva dona mateixa em diu, què és això de l'alpaca? I clar, mirant el programa, mirant la notícia, va saber que era va saber que era una alpaca. És a dir, es va transmetre un coneixement. Trobo que això és sensacional. És el top del periodista. Poder explicar una cosa que molt poca gent sabia. Jo trobo que això és genial. I per tant, poder fer tota la conya, etc., però crec que és l'exemple clau del que és una notícia. Tal qual una notícia. Es dona a conèixer a un gran públic l'existència d'uns animals que moltíssima gent... De fet, ni el marit de la protagonista sabia el que era, no? Sí, la verdura. Sí, que era una verdura. Per tant, ostres, ho trobo que és encomiable. Ja m'encantaria una cosa així, poder-la haver viscut i poder-la haver explicat. Això que també tu, en la teva... ho hem trobat a la xarxa, vol dir, sí, a l'internet. Tu també ets una persona que ha fet diverses coses abans d'estudiar periodisme, no? Per exemple, Calderer. Calderer venia una mica de família, que sí? Després, mosso d'escorxador. Sí, senyor. No fa pas tants anys, eh? Cambrer. Però tu, periodisme. I aquest periodisme que... d'investigació, aquest periodisme de gratar el terra, de buscar, de mirar què hi ha darrere de la columna. Bueno, jo crec que això és una mica agosarat, també t'ho he de dir. Sí, sí, perquè o sigui, quan vaig estudiar, vaig poder estudiar periodisme, ja de gran, de fet vaig ser becari en 30 i pico d'anys, la qual cosa és una mica incòmoda. Jo treballava a l'escorxador i recollia les escombraries, anàvem al camió de les escombraries. I les feines eren nocturnes i de vespre, i a la universitat feien les classes al matí. Llavors vaig tenir la llet de poder matricular, i com que ja tenia una altra carrera, només eren dos cursos, i estar així un temps sense dormir, enganxaves i anaves... Jo havia anat a la facultat vestit d'escorxador. Ostres, Déu-n'hi-do, una pudor de sang de collons, eh? Això era bastant tètric. A fer un examen, perquè clar, no tenies més remei. I vaig tenir la llet que la primera beca que em van donar d'estiu i em vaig quedar a treballar. Llavors ja vaig poder normalitzar més la situació. La sort és que vaig entrar en l'ofici amb l'emergència dels mitjans digitals, que eren uns mitjans denostats, fins i tot, que eren criticats, que no eren considerats un mitjà així com regular, amb la qual cosa t'obligava a fer un tipus de feina molt diferent. És a dir, si per exemple anava un periodista del periòdico, de La Vanguardia, TV3, de Catalunya Ràdio, era més relativament més fàcil, en el sentit que eren mitjans amb una capçalera molt potent, i a més amb més mitjans, etc. Els mitjans digitals, la primera acreditació de mitjà digital que van fer el Parlament va ser pel Xavier Rius, de Notícies, i per nosaltres com a Nació Digital, a l'any 2009, a finals del 2009. I això t'obligava a rascar més i esperar més i tal, perquè ningú et feia putocàs, que aquesta és la realitat, que és això, el mitjà digital aquí i tal, i no sé què, no sé quantos. I aquí és on entres una mica en aquesta dinàmica. Però això del periodisme d'investigació, etcètera, és un factor sort, un factor gent i que puguis fer fonts i que puguis estar allà. I un altre, també s'ha de dir que, clar, que aquesta desavantatge competitiva la converties en un avantatge, en el sentit que feies més guàrdies, a vegades et tocava la loteria i podies trobar alguna cosa. Que això també, però sobretot el factor sort, jo crec que és
és pagès bàsic, no? Menys sort i aprendre a gratar, realment, no? Vull dir que sí, això que dius tu, de quan has d'anar a buscar-te la vida perquè et fan poc cas i sí. tal, i aprens a anar allò a rascar, a gratar, a parlar amb la gent, a parlar sí. molt amb la gent, sí. que això potser cada cop es fa menys, no? Menys, sí, i menys periodisme de carrer. Ostres, doncs això no és sort, això és feina. Sí, sí, és... però vaja, hi ha el factor aquest que una mica tot ajuda, que la circumstància va ajudar en aquell moment. Sí, sí. No? Això sí. Núria, tu també has fet moltes coses, la veritat, de ben jove vas decidir no ser veterinària i dedicar-te al periodisme, però aquest cuc de veterinària doncs se't va encomanar molt, perquè quan estaves a TV3, a més, què vas fer? Te recordes què vas fer? Relacionat amb animals? Vas agafar un gos. Com? No vas adoptar un gos? Un gat. Un gat. Un gat. Un gat. La mortadela. La mortadela. La mortadela. Que també va causar una mica de rebombori a les xarxes, perquè vaig posar-ho sense la geminada perquè era un homenatge al mortadelo i Filemón. Vaig posar mortadela. I se'n va llançar tothom a sobre perquè anava sense la geminada. I dius, ostres, qui no té feina el gat pentina, realment. Eh? No, però sí, sí. Però realment la Núria, ho deia també el Jesús, quan realment va sortir a les primeres planes dels diaris va ser quan es va trobar de vacances fa 20 anys amb l'esclat de les Torres Bessones. Mm-hmm. Explica'ns una mica allò, què va passar allà? Explica'ns la sensació que tu vas tenir. Ja sé que fa 20 anys, però són moments que possiblement... Doncs... No, recordo molt, sí, sí. Ja tinc llacunes, però els aspectes més bàsics... No, el curiós és que aquell dia anàvem a visitar les torres, aquell mateix dia, però va sonar el despertador, estàs a vacances, tens 29 anys i dius, vinga, ja ens despertarem més tard. I ja ens vam despertar amb els crits, sirenes, ambulàncies, ens allotjàvem a casa d'una noia que va baixar del terrat cridant, histèrica, i ja va venir a dins que pugéssim al terrat a veure què passava i ja estaven cremant. Diem, avisem a la tele que no us heu haver enterat. Clar, en aquell moment no saps què és que ha passat en ple directe, no? Vull dir, va ser el primer atemptat televisat, esperem que l'últim, però va passar en directe als telenotícies, a tots els informatius, i ja va començar tota la voràgina d'anar informant. I sortir al carrer, igual que ara ha passat amb la Covid, allò de sortir al carrer tot buit, que és ciutat i país fantasma, allò també... Clar, una ciutat com Nova York, amb tanta vida sempre, contínuament, i veure-la completament buida, helicòpters militars sobrevolant-la només, exèrcit pel carrer i ningú al carrer, allà em va agafar por de començar la Tercera Guerra Mundial, segur. I potser no com ens podem imaginar una Tercera Guerra Mundial, però sí que van començar guerres i va canviar el món en certa manera. Bueno, en certa no, va canviar el món. Van canviar moltes coses, van retallar drets i així hem continuat. Creus així, tu, que va canviar el món? I tant. I de fet, una de les coses xules que té aquest ofici és que t'ajuda molt a relacionar les coses. Mm? És a dir, allò que diuen en castellà, no? La meva àvia, allò d'estes aguas vienen estos lodos, o no sí, sé sí. què. I l'altre dia, ara estem cobrint un judici que és apassionant, que és el del BPA, el tancament del banca privada d'Andorra, i és curiós perquè veien els documents de la intervenció a través de la nota del Departament del Tresor dels Estats Units, està basada aquesta intervenció amb la llei, amb la Patriot Act, que va ser la llei aprovada Clar. Pel George Bush fill després dels atemptats. Sí, sí. És a dir, que d'allà ha anat a parar amb un banc Andorra a través d'una operació a Catalunya on hi ha la policia patriòtica. És a dir, que al final, allò que deien, no? Que si una papallona batega les ales, sí, sí. al final té una repercussió. I és evident que aquell fet va canviar el món i va canviar el periodisme fins i tot. Jo totalment, crec. Jo crec que va canviar tot. Va canviar tot, la manera de concebre el món, de concebre la vida. Va ser el primer gran atemptat global. No? Exacte. Mm. I això, televisat, sí, televisat i amb un acord allà dels mitjans d'allà de no visualitzar segons quines imatges, de no ensenyar víctimes... Una autocensura, tal... Sí, mm-hmm. sí, sí. I patriotisme brutal. 100%. Vaja, jo la recordo, la Núria. Jo m'estava fent un trasllat aquella època.
estava fent un trasllat de pis, aprofitant que era 11 de setembre, que era festiu, i amb un company de pis, que per cert era un xicot, sempre m'agrada recordar-lo, era el Pedrito, que era un xicot, vivíem junts, i era un xicot que era negre i ballava molt bé. I bueno, totes les ties li anàvem al darrere, era brutal, eh? I a mi m'anava de conya, perquè on quedava el resto, saps? Me'n recordo que m'estava mirant la tele, i em dic, hòstia, jo te recordo, és que te recordo, era jovenet i tendre, i tal, i estàs igual, eh, tu? També era jovenet i tendre. I després, quan vaig començar a treballar i me la trobava pels llocs, pensava, ostres, mira... Però devia ser, tu ho vas veure, però el Ferran, que corre per aquí, que és la meva parella, i el càmera de la delegació, ell era per Aigües Tortes i allà no hi ha cobertura. Estava fent una sortida d'aquestes de 3-4 dies, no es van enterar absolutament de res. I llavors, quan hi ha sortida d'Aigües Tortes, comença a tenir cobertura, para en un bar a fer una aigua i comença a veure els avions, clar, les passaven en bucle, no? Les imatges dels avions picant a les estrellans a les torres, i va pensar, ostres, com es passen, quines pel·lis més realistes fan, i de cop em veu a mi. Però què està passant aquí, al cap de que tres gran. Dies? Sí, sí. Molt bèstia. Sí, que bo, això. Però bé, cobrir aquesta efemèride, aquesta història, suposo que tenia les seves dificultats, no? Què teníeu? Telèfon mòbil? Res, no teníem mòbil, perquè llavors els telèfons allà no funcionaven, els mòbils no. Que hi havia llavors, etc. O sigui, anàvem amb res. I fins al punt, i a més no portàvem ni el carnet de la tele, de periodista, de res. Ens vam colar el primer funeral d'estat que vam fer, la catedral de Sant Pàtric, amb una targeta de Capravo, que sona acudit, però va ser així. I com amb l'amiga... Ho vaig fer un barco, això. Doncs, veus? És que això funciona. Amb l'amiga amb qui anàvem, que també treballa a la tele, com ens assemblàvem molt, aleshores érem igual, baixetes, rossetes, anaven sempre vestides de negre, ens confonien amb bessones. Jo no sé si això els feia gràcia pel simbolisme, i ens veien allà, suposo això, tendres d'on van aquestes, i ens deixaven colar tot arreu, però en un funeral d'estat que hi havia uns controls amb gossos, policia, de tot, i ens vam colar allà, i teníem els Clinton, per exemple, que li veia el clatell al Bill Clinton, i allà érem, i me'n recordo que tot de fotògrafs japonesos i asiàtics en general ens van començar a fer fotos, i dic, aquests ens posaran en portada en plan de bessones que han perdut algú pel simbolisme aquest, perquè és que no entenia què feien de cop fent-nos fotos a nosaltres. No, les condicions tècniques eren, clar, no teníem res. Ens donava assistència la UER, la Unió Europea de Radiodifusió, que és qui ens posava tot, no? El satèl·lit, la càmera, el tècnic de l'operador de càmera, i fèiem els directes allà, i l'altre era patejar-nos, o sigui, una cosa així, més que informar, no, amb una cosa així no informes de dades, el que informes és del que copses, de l'ambient, el color, l'olor de fum per tot arreu, les cares de la gent, com es quedava quieta la gent de seguida que sonava una sirena. En una ciutat com Nova York que passi una ambulància és el més normal del món, i dues i tres, però dies després és que cada cop que sonava una sirena tothom allà parat, paralitzat. I llavors informàvem d'això. I allà hi havia la delegació de TV3, no? Però a Washington. A Washington. A Washington. Teníeu contacte vosaltres? Gens, perquè a més el corresponsal de Washington, és que clar, se li va girar una feinada brutal. Allà també es va atemptar contra el Pentàgon i tenia tota la informació oficial, tots els missatges de Bush, etc. O sigui que clar, eren com dues coses separades. Déu-n'hi-do. I quina va ser la teva sensació? Quan estava allà i veient allò, quina va ser la primera sensació? Això, molt de por, la veritat, de això, comença una guerra i una mica allò egoístament parlant, bueno, primer, clar, molta pena de que hi haurà molts morts, és evident, i després quan anaves veient tots els carrers empaparats amb fotografies de desapareguts, clar, molta pena, i la por també a tornar, perquè a mi em fa molta por volar de tota la vida, i pensava, i ara com tornes? Perquè nedant potser no, però com tornes, no? I a més, si et fa por l'avió després amb tot això, que només t'imagines que hi haurà atemptats per tot arreu i que tots els avions aniran carregats d'explosius, vam trigar unes 3 setmanes a tornar, però sí, una mica de por. Però l'any que ve vas tornar? Sí, per l'homenatge.
Va ser un viatge molt llampec, tres dies, allò entrenada i tornada, i cobrir l'homenatge, el primer homenatge que es feia a les víctimes. Allà sí, vas anar-hi acreditada. Sí, sí, allà ja érem... Quina diferència vas trobar? Bueno, clar, ja vas més coberta, més acreditada, i no és tot improvisat. Que també té la part, independentment del tema, deixant de banda el tema, no, la desgràcia, els temes aquests que has d'improvisar molt, cobrir un incendi, per exemple, et dona una adrenalina que a vegades quan ho expliques la gent, home, què vols, que passin incendis? Clar que no, però et dona una adrenalina allò de buscar, tot és improvisat, sí. Llavors fer la punyeta a buscar la poli. Sí, és esquivar, exacte, sí, esquivar els Mossos per veure si et coles aquí, si vas a captar una imatge allà on et deixen entrar, buscar informació, fer directes de veritat, directes en què expliques el que està passant, perquè no tens res més que el que està passant, no és una cosa guionada, que sempre és més avorrit, allò de, bueno, tinc un directe d'aquests una mica a vegades de 13, no? que t'apuntes tres coses i les dius, aquests improvisats, ara està passant això, ara passa això, agrada. Clar, si ets periodista això t'agrada, no? I tant. Això és... I tant. És el millor que té aquesta feina. El millor. Sí. Perquè és quan... El Melgarejo, sí, el David, que ara és el corresponsal de TV3 a París, sempre et deia, diu, és una mica el resum del que també diu el meu cap, el que m'ha ensenyat aquest ofici, que és el Salvador Cot, que sempre diu allò de la nostra feina és en els llocs assabentar-te més o menys el que passa i explicar-ho. I el Madrigalejo sempre diu, per explicar un incendi has d'ensopar el fum. No? I és així. És així. O sigui, tot et passa amb un incendi, i el primer que has de fer és saltar-te el control dels Mossos. Sempre. No. Sí. Punto, perquè si no pots explicar res per estar d'allà el centre de comandament, que fas la compareixença, que t'expliquen les quatre coses, però no saps els veïns com ho viuen, aquell que s'havia cremat la granja amb les ovelles. Això ja és anar. Exacte. Com estan patint els bombers, tal, com estan, etcètera. No? Puguis contrastar aquesta informació més enllà dels canals més oficials. I, de fet, per això et paguen. Clar. Per anar, escoltar la gent, preguntar, embrutar-te i ser allà. I sobretot això, intentar fugir de la cosa més institucional. Del carril. Sobretot de la cosa més institucional. De la propaganda, diguem-ho així. Però importa els testimonis, la gent que viu les coses, bones i dolentes, eh? O sigui, això en tots els àmbits, però has de parlar molt amb la gent i això has de trepitjar carril. Això s'ha perdut molt en periodisme. Sí. Perquè també s'ha precaritzat molt la professió, etc. Però sí, és així. No és el mateix anar a cobrir un judici que mirar-lo pel YouTube. Clar. Està clar, és que vull dir que no té res a veure. O les entrevistes. Ara que es fan tantes videoconferències, sí. Dius, no és el mateix una entrevista en videoconferència que no tenir una persona de tu a tu que li pots veure tot el llenguatge no verbal que veus aquí, la mirada que ha fet, això li ha afectat tal, tires per aquí, és que no té res a veure. I això s'ha de recuperar i s'ha de fer més. I tant, això és bàsic. És que de fet la nostra feina és al carrer. No... Exacte. I a més ara tenim els mitjans per fer-ho. És diferent abans que... Vaja, fot 20 anys la cosa era bastant diferent. Clar. Inclús vosaltres per enviar imatges, home, etcètera. Home, clar, que vas números. Amb una motxilla, vas exacte. Amb un ordinador, pots enviar des de qualsevol lloc. Fins i tot des del mòbil. Exacte. Dic, vull dir que no. Sí. Bé, parlar del Quico és... he vist que ho ha dit el Jesús del diari El Món, de preguntes freqüents del fax, també de l'equip Josep Cuní, i no sé quantes coses més encara fas, no? Unes quantes, és la precarització de la feina, que has de treballar per 10 mitjans, però encantat, eh? No. Però parlar del Quico també és parlar de llibres. On eres l'1 d'octubre? Rosa dels Vents, el 2018, Crònica d'una revolta, també amb Rosa dels Vents, el 2019, i amb la mateixa editorial, Catalunya Zona Zero. Catalunya Zona Zero, aquí, és aquest llibre, un llibre que ens porta aquests records que vosaltres, encara que us coneixiu, doncs us vau trobar allà, en un moment que poder sí que vau haver de fer veure que no viu els Mossos i intentar de sortir d'aquesta barrera que us havien posat. Expliqueu-nos una mica com ho veu viure aquesta Catalunya Zona Zero des d'Igualada que vosaltres aquí el llibre ho porta i precisament hi ha aquí el nom de la Núria
del Quico. Sí, sí. El segon capítol, comences tu. No, no, no me l'he llegit encara, veig que l'hauré de llegir. El dia que no ens vam contagiar de Covid, de mirar, no... Podíem dir-ho així, el dia que no ens vam contagiar. Sí, sí. El dia que no ens vam contagiar, perquè em sembla que vau anar amb una roda de premsa d'aquelles que estàveu al mig del Covid, o potser no, però estàveu voltats de micròfons i sense mascareta. Clar, i ni distància, i a més, és que clar... l'Hospital d'Igualada estava a rebentar. Vam passar aquell dia per la funerària i ens deien no estan dient les xifres ben bé perquè estan sortint fèretres allà, sí, cada, sí. Però que és una passada. O sigui que ja hi havia molts casos i moltes morts. I la compareixença on diuen tanquem, confinem tota la Conca d'Òdena, que dius, ostres, això va en sèrio, és que clar, quants érem allà enxubats, aquí ni distància ni mascareta, tots parlant... Sí, era vosaltres, els del 30 minuts? Exacte, ACN. ACN, anoiadiari.cat, el Toni Cortés, sí. El de Ràdio Igualada, Canal Taronja, Canal Taronja i un de la veu de la noia. Sí, sí. I ja està. Érem, sí, sí, un espai petit. Un espai petit allà. Sí, sí. Els alcaldes allà i... Sí, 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 allò va ser jo, o sigui, ho recordo del fet aquest, tornant a Madrid del judici del Trapero, que l'havien suspès per això de la... O sigui, tu vas empalmant d'unes coses empalmar, a unes altres empalmar, que sí, sí, una cosa és brutal, terrible, eh? Sí, sí, vull dir que t'explotarà el cap. Tens a vegades un delayet d'això, però recordo perfectament, clar, Torrejón era el primer lloc on havia hagut el primer brot i com es diu ara, se suspèn el judici perquè han de preparar ja la qualificació de prova final, faltaven uns testimonis, etc. I la tornada, paro al Fajarín i ja veig allà un ambientasso que dic, bueno, això xungo, això pinta xungo. I recordo que des d'allà la jefa em truca i diu, acaba amb una peça del Rei i la Corina, perquè havia tret una mica d'informació, havia parlat amb dos tios de Madrid, etc. I des d'allà anava fent i quan li dic, ja està feta, diu... La guardarem perquè això de la Covid em sembla que tirarà molt. Sí, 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 ja vaig veure i acaba de tirar molt. I res, tornar cap aquí, m'havia escapat del brot de Torrejón i arribo i arribo amb el cotxe al migdia i em diuen, em truca la jefa i em diu, vés a Igualada a fer un cop d'ull perquè es veu que ja està molt xungo. I bueno, cap allà a Igualada, s'està tota la tarda per allà, les botigues, etc. Però una fornera que havia anat a comprar esperit de vi per netejar els vidres, per no sé què. Les botigues eren obertes, és veritat. Sí, però les escoles no. Aquell dia ja havien tancat. Les escoles no, ja estaven tancades. Me'n recordo un xicot que tenia una xurreria allà a la Rambla i també m'explicava, jo he deixat de fer patates fregides ara perquè no sé què passarà. Tothom estava així com una mica... Com incrèdul, però veient que la cosa... Perquè... És que al matí ja corria el rum-rum, sí, sí. Tancaran, tancaran... Cable de Mossos... Que els deia la tele, ho estan dient que tancaran sí, i no s'ho sí. Creien. Diu, no. Tant com tancar, tancaran. T'encanta. I quan van dir que tancaven... Bueno, ens van dir, no es bellugueu d'aquí perquè hi haurà sorpreses. El que ara és el cap de premsa. Exacte. De la Laura sí, Borràs, sí, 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 sí. El Pep. I sí, sí, quan ens van dir que tancaven, vaja, allò va ser... Sí, sí. I per sortir? Per sortir, per sortir d'allà, perquè dius, primer... home, tampoc et vols quedar tancat allà, no? Sí, sí, la primera vegada vaig trobar un brimo amable. Diu, també feien coses bones, eh? No me'n recordo. Però que anaven amb la llibreteta, allò, que dius, clar, es va muntar una cua de gent marxant que no era d'allà i que, clar, volia tornar a casa seva i tenies de límit fins a les 12 es tancava tot. Nosaltres vam, em sembla que vam passar la mitjanit i un minut. I tu em sembla que vas sortir més tard, sí, potser? A la una. Sí, sí. La companya d'escena també més tard. I clar, és que eren els Mossos apuntant amb una llibreteta a mà, qui ets, on vas, d'on vens, clar, per controlar qui entrava, qui sortia, és que tot va ser tan improvisat. Tot. I després ja ens vam anar veient aquella bonica rotonda. Aquella rotonda era magnífica. Aquella... Que anava amb guants, llavors et deien que t'havies de posar... Dius, clar, llavors no se sabia res. No duien mascareta, però ens posàvem guants. Clar, era tot molt desconegut, sorties al carrer, no hi havia ningú, i anàvem a la rotonda, sí, aquella sí. D'entrada d'Igualada, a veure com entraven i sortien camions d'alimentació, i ja està. Anàvem allà, i havien veïns que s'acostaven, perquè podien passar una miqueta al parte, de com anava per dins, perquè colar-te dins era impossible. Era impossible. Et trobaven, eh? Trobaven. Sí, sí, sí. Això sí que era impossible. Sí, sí. Els tios van tancar-ho bé, perquè fins i tot per camins, etc. i tal...
I que normalment tios... és per on pots, no? Exacte. Doncs, no. Clar, estaven que era... col·locats allà els tios. No, clar, ho van haver de fer així, jo crec que això ho van fer bé, realment no, perquè és que s'escampava. Sí, perquè era... És a dir, clar, no se sabia res. No. Se sabia que allò era molt perillós. Que era molt perillós, molt contagiós, que s'estava morint gent i que allà era un focus important. Sí, ara quan hi pensem, Déu-n'hi-do. Jo crec que no ho hem processat. No. Ningú, la pandèmia en general. Vull dir que quan han de passar més anys perquè ens n'adonem, o més pandèmies, que també, perquè ens n'adonem de, ostres, és que vam estar tancats a casa i nosaltres perquè fem aquesta feina i érem servei bàsic i podíem sortir, però... Clar, quan penses en tothom que va estar tancat a casa, els nens, dius, ostres, això ens ho expliquen? Ja. L'altre dia un fotògraf, vam anar a fer una exposició a Vic, perquè clar, com fem molt de tot, i un fotògraf ens deia, i dius, potser és una prova en tot el que està passant ara i les carències que hi ha d'haver en un futur i tal, també era una mena de prova per saber si es pot controlar realment la població i de, ara us diem que us tanqueu i us tanqueu. Mm. I tampoc és descabellat, a part de que el virus hi és, evidentment, no és cap teoria conspiranoica, el virus és evident que hi és, ha mort molta gent, és perillós, sort de les vacunes, però sí que això podia ser una manera i que ho veurem més vegades, potser. I que hem cedit molt amb els nostres drets, també. Vull dir, això, jo recordo, clar, la idea va ser, fem això, fem el carril, ens vam dividir la feina al diari, de la següent manera, que uns facin tot el que és el carril informatiu més directe, dades, rodes de premsa, etc. I tu a sortir. I a mi per què? No em puc quedar jo fent... No, tu ves que... Ja et devia agradar, no? Sí, però com que estàs allà, saps? Això és un altre avantatge, eh? Vius a Sant Joan de Vilatorrada, tot és a prop. Acosta't a Puigcerdà. De Manresa també. De Manresa queda a prop tot. Jo crec que la Vall d'Aran, les Terres de l'Ebre, tot. Però si és aquí mateix. Baixa un momentet a Granollers, però si és aquí mateix. Corbem l'espai-temps, tenim aquesta virtut. Sí, exacte, és una habilitat extraordinària. I recordo que en el mapa em feien anar els jocs en blanc i els jocs en vermell. És a dir, on hi havia més contagis i on hi havia menys. A veure, què passava? Per què passava allò? Recordo, vaig anar a Viella i... O sigui, fer de Viella, o sigui, Sant Joan de Vilatorrada a Viella i trobar-me quatre vehicles, tela, Vaig arribar al túnel de Viella a l'entrada, hi havia un control de l'Arro, i el mosso, molt simpàtic i tal, era en conversa, no sé què, al final li vaig dir, estàs molt avorrit, oi? Diu, és que des de les 6 del matí no passa ningú. Com a mínim algú que m'expliqui alguna cosa. I tal, poca cosa puc explicar, tio, perquè ni un cafè he pogut parar. Diu, no, hi ha un lloc a Viella que hi ha un forn que te'ls fan takeaway i tal, i no sé què. I vaig anar, vas veient, i és veritat que sabia molt, o sigui, et preguntava, i d'on vens, i on vas? Bueno, és que no t'ho he de per què dir, vull dir, no, és que vinc de treballar, ja, però... No, és que vull dir que no... Tinc un dret a reserva de les fonts, què n'has de fer? De què he anat a veure o què he anat a fotografiar o què he anat a fer? I a més, molt dispers, perquè tampoc sabies... Quan... És allò que dèiem en aquell debat que vam fer amb el Col·legi de Periodistes, eh? Sí. Quan entra la informació i el periodisme hi ha una barrera policial, és molt difícil de treballar. Es complica molt, has d'anar treballant a trossos i has de muntar el puzzle. I t'has d'anar enfiant de la gent que hi ha dins perquè no hi ets. Saps? No pots passar-hi, no pots constatar què és el que està passant. Però vaja, després un va trobant les seves estratègies i més o menys poden explicar. Però jo crec que no ho hem processat ni tampoc, periodísticament parlant, tot això que hem passat. Vull dir, crec que això donarà molt i les seqüeles que ens deixarà. Exacte, i a més és que després han anat passant tantes coses i ja veníem d'una etapa molt convulsa, és que no... Ah, clar. Clar, tot el que ha anat passant els últims anys és que no... És tremendo, és que clar, és que fixa-t'hi, crisi econòmica, procés, pandèmia, volcà. No t'hi han fet anar també perquè et queda prop? No. Et queda prop, no, Sant Joan. No, perquè ja està. Fins aquí. I hauria anat, El que passa que també ja surt a la tele. Vull dir, tampoc pots... Sí que és veritat que... Home, jo hi hauria anat aquí. M'hagués fet il·lusió, això sí. Això sí. Il·lusió entesa, ja ens entenem, de que és un... Professional, sí. Poder-ho explicar. És una cosa que no la veus mai. Exacte. Veure un volcà, carai. Clar. Sí. Ah. Tu, Quico, una mica guerrilla, si que ho ets, I perquè les manifestacions, em sembla, les has cobert totes, no? Sí.
La plaça Urquinaona, hi tens un racó ja definit? Tinc allà una llosa ja guardada allà. Sí, sí. Oh, les manifestacions, sí, perquè en aquest país se'n fan moltes, moltíssimes. És 12 anys cobrim manifestacions. Has vist una mica de tots colors ja, i a més m'han canviat molt la percepció, eh? No és el mateix el que parlava o explicava una manifestació del 2012 ara que explicava una manifestació del 2019. Ha canviat molt la manera de l'ordre públic, ha canviat molt la manera de protestar, ha canviat molt els conceptes de desobediència civil. I poder-ho anar explicant, poder-ho anar encabint, que arriba ja ara que no ens escolta ningú, però per exemple, abans de començar una manifestació, veus que hi ha la furgoneta 00, la Dragó 001 dels Mossos. Estem fent directe, eh? Bueno? Ho estem fent directe. Bueno, és igual, home, és allò que dius. I ja veus el cap de la dotació de la Brimo, que ja et mires i et dius, avui no passa res. O avui hi haurà mambo. No saps per què, però saps? És allò que hi ha una... O sigui, tu ja tens clar. A veure si has d'anar... Jo ara puc dir... És de l'única cosa que... Ara sí que aposto... Poses el casco o no portes el casco? No, porto el casco del bici, però normalment no em poso... Com a molt em poso el braçalet. Perquè també hem d'entendre una mica que... I en el moment allò àlgid que tothom anava... No, a vegades em puc posar el casc, que és el que porto a la bicicleta, sobretot més que res pels rocs que tiren i coses d'aquestes. Però poques vegades m'he posat l'armilla... Poquíssimes, vaja. Em poso com a molt braçalet, més que res per si venen a pagar, poder dir, no, reps igual, eh? Però has de tenir assumit, primera perquè, depèn de com et guarneixes, estàs donant una imatge de beligerància que no és tampoc es correspon amb el que és, eh? Això també és una altra cosa, eh? Cremen un contenidor i tens 40 armilles de color taronja allà fent una foto. Sembla que allò, i tal. I després que, tu quan vas a cobrir una manifestació, estàs allà amb la gent. I si vols, ja saps els riscos que pots assumir, eh? Vull dir, jo he rebut de tot, eh? Tàsser, defensa, cops de porra per un tubo, foams, els que vulguis, pilotes de goma, tres, les tinc guardades, és a dir, cops de puny, cops d'escut, he rebut de tot, m'han caigut rocs, llaunes de cervesa, de tot, m'han pintat, de fet, de tot, vull dir, però és el que hi ha. No? Si qui no vol pols que no vagi líder, no diríem això, no? Per tant, entenc que a vegades has d'assumir aquest rol una mica, que si reps perquè no vols estar a primera línia en una zona habilitada de la policia perquè protegeixi, no? Llavors, què expliques? El que li interessa a la policia? Deixa'm dir, el Quico ha rebut diferents reconeixements. Va ser periodista de l'any del Col·legi de Periodistes de Catalunya, l'any 2019, el mateix any que va ser caganer de l'any, sí, sí. I el 2020... La primera vegada que donen un premi a la vida i és el caganer. I el Premi Nacional de Comunicació TGN 2020. I quin t'enorgulleix més? El del caganer, t'he de dir que em fa molta il·lusió, eh? És que... Perquè a més va ser el primer. I mira, un dia que em donen un premi... I el posen al pessebre els nens o què? Sí, sí, és un caganer així petit. I sí, sí, em va fer molta il·lusió, aquesta és la veritat. Eh? Sí, sí. Era un reconeixement que havíem utilitzat molt la figura periodística del caganer i llavors amb un vídeo del fax fèiem de caganer, vam fer un pessebre vivent i em van enxufar el paper de caganer i ja està, i això va ajudar a consolidar el meu prestigi... Actoril, diguem-ho així. No, molt orgullós, molt orgullós. Bé, hi ha un altre... el que sí que hem de tenir clar que si volíem seguir el judici que es feien a Madrid, encara que els veiem per la tele, però si volíem veure alguna o sentir alguna cosa que hagués passat, havíem d'escoltar el Quico Sallés. Carai, gràcies. Explica'ns una mica com vas viure aquest judici tu, aquest llarg judici i important, i bé, una síntesi de com el definiries tu. Professionalment és una experiència única. Vull dir, veure el judici del govern del teu país, un judici polític, amb unes circumstàncies d'on veníem, que venien cobrint informació política des de l'any 2009, la qual cosa havia vist l'evolució de tots, i de fet sempre pensava
que a vegades allò, perquè havia seguit molt les cimeres i havien fet barbaritats, vull dir, per trobar les cimeres, jo recordo enfilar-te amb una... enfilar-me dalt d'un arbre, poder saltar, persecució dels Mossos. Jo recordaré una vegada amb la cimera del 14, del 9N, del 14 d'octubre, que es fa al Palau de Pedralbes d'Amagades, i ho trobem, després d'anar donant voltes per tot Barcelona i tal, i jo anava amb una companya de Ràdio Nacional. I dic, no sé per què, però diria que és a Pedralbes. I quan arribem a Pedralbes, em trobo un xicot de protocol de la Generalitat. I em veu i s'amaga. Aquests ja, estan aquí. Ja m'ha vist el Quico. Aquests estan aquí, segur. I tal. I vaig veure els cotxes i des d'allà vaig poder fer una fotografia a les matrícules, li vaig enviar a l'Adrià Costa, que era el fotògraf, i dic, escolta'm, comproven si aquestes matrícules són les que hi havia l'altre dia a la plaça de Vic a la visita de la Joana Ortega. I sí, era el mateix cotxe, dic, estan aquí i tal, i no sé què, llavors espera't. I clar, allò era allà a l'IEMET, on hi ha el rotllo aquest d'Unió per la Mediterrània, que és una seu diplomàtica. Vaig saltar la valla, etc. I clar, vaig entrar en una propietat privada, estatal. No. I els Mossos van veure, i llavors vaig tornar a saltar, però no podia anar, i que me'n recordo, em vaig estripar els pantalons, i la meva companya a Ràdio Nacional m'estava guardant la motxilla i tot això. I arriba, i venen els Mossos, i el primer que s'ocorreix és fer passar per nòvios amb la companya de Ràdio Nacional, i abraçats i tal. I ve el mosso que me'n recordo i em diu, què estàs fent aquí? Què estàs fent aquí? I dic, festejant, que no ho veu? Diu, a sobre em preneu per idiota, no? El tenis i tal. Sí. Home, això és molt coses bo. Sí, coses d'aquestes, les que hem passat. I clar, veure tot havent viscut tot el que havia estat, perquè tocava explicar-ho, no? Tot el que havia estat el procés, veure que els protagonistes del procés estaven assentats en una banqueta, estaven a la presó, etc. I a més, entendre el funcionament del Tribunal Suprem, del poder de l'Estat, tots els personatges que es van arribar a conèixer en el gran públic, com són els advocats. No? La gent va descobrir els advocats estrella, no? Els advocats, no ho dic en termes pejoratius, al contrari, sinó de gent que era interessant, que tenia coses per dir, que les deia molt bé, que feia una feina, i vaig trobar una experiència apassionant. Què passa? Jo arribava allà a les 8 del matí amb una companya teva, que anàvem a l'Starbucks, ja teníem així pactat, i ella tenia el 001 i jo tenia l'acreditació 002, d'acord? I ens ho vam passar molt, molt bé. Llavors, i era l'última sortida, tancàvem a 2:15 de la nit, amb la qual cosa et donava la visió d'estar... Jo dinava allà, els magistrats també dinaven allà, tenint un càtering, i els dijous venia a fer una mica d'off the record al Marchena. I tal. I com que estaves per allà, sempre trobaves algú. Sempre. I vas arribar a conèixer una de gent que després t'ha facilitat molt poder anar a treballar continuant, cobrint els altres judicis, etc. I t'he de dir que ens ho van posar molt fàcil a l'hora de treballar. I de fet va tenir el detall que quan van fer una exposició, hi ha l'exposició del Suprem, que fan dues jornades de portes obertes, hi ha una fotografia de los periodistas del procés. Que bo. I estem allà, es va fer una foto i ens va posar allà de... I hi ha gent que hi va, així que va i t'envia la foto, mira, i tal. Clar, és un judici polític de totes les lletres, una demostració de poder de l'Estat, etc. Però més enllà de tot això, poder tenir l'oportunitat de poder-lo explicar, de treballar amb el sumari, de treballar amb els protagonistes, de veure com que havies viscut moltíssimes coses de les que s'explicaven i tenies molta documentació de les coses que s'explicaven, clar, podies contrastar molt i jugar molt amb una informació que la podies treballar molt bé. Podies fer estofats, per entendre'ns. No, tenies durades, és a dir, que les podies fer a la planxa i ja servies i eren boníssimes, però també hi havia altres coses que podies anar recollint, cuinar-ho i oferir-ho al públic, no? I això, clar, poques vegades tens una oportunitat de fer un seguiment així, d'una cosa així, amb tanta versatilitat i tanta diversitat, no?, de poder explicar les coses. Clar, perquè ara el teu periodisme polític és judicial, tot, sí, sí. No?, bàsicament. Sí, sí, i de fet, jo ara em dedico això, bàsicament, perquè clar, entre... Tot són judicis polítics, i el que vindrà, perquè ara tenim ara ve coses superdivertides. El judici de la Kitchen, amb el exministre de l'Interior, per tota la policia patriòtica, etc. Ara el dilluns tornem-hi amb el judici del Villarejo, el primer.
Vindrà el judici també de la mesa del Parlament. Tindrem el judici dels Pujol, que és interessantíssim, i a més ara s'està marrenant d'una manera... Sí, perquè és que al final les coses acaben sortint. La veritat és punyetera, eh? Al final sempre acaba sortint. Triga 5, 10, 15 anys, però al final sempre acaba sortint. I clar, és un procés tan llarg que això al final... Hi haurà el judici dels CDRs, dels 23, de l'operació Judes. Clar, tot això... tot això torna a rebullir. I a més, a les portes d'unes eleccions municipals importantíssimes i claus. Sí, veurem moltes coses, encara han de passar moltes coses. I a més, si una cosa ens ensenya, que avui ho dèiem, mai ja pots plantejar aquesta feina amb una agenda, perquè sempre acaben passant coses. Sempre. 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 Jo estic més temps allò desfent temes, anul·lant temes, amb gent que has quedat, almenys has convocat 6 persones... Ho sento ja, que hi ha gent que a vegades se t'enfada i fent més aquests tetris que no fent els temes a vegades i és allò que t'implosiona una mica el cap a vegades, perquè clar, és que surt molta actualitat, hi ha molta actualitat, jo trobo que molta més que abans. Sí. I perquè hi ha més demanda i més canals de comunicació. Sí. Clar, abans t'havies d'esperar l'informatiu de les 9. O a l'informatiu de les 8. Sí, però que passen més coses, és que passen moltes més coses i coses de transcendència. Sí, no? Perquè també, com que hi ha més comunicació i més necessitat de... Anem a veure, abans el que era notícia ho decidia l'editor. Sí o no? I ara no va així. Ara no, ara s'ha acabat això. Ara ho decideix el lector, l'oïdor, l'espectador i tal. Perquè si TV3 no treu una cosa que ha sortit a les xarxes, l'estaran criticant. Què, amagueu aquesta informació i tal, no sé què. Sí. I potser és un producte d'aquesta informació que només és per xarxa, m'entens? Sí, això també fa que a vegades treballar sigui... Ah, exacte, és molt difícil amb això. Sí. I els diaris també decidien quin era el que és, l'espai era el que era i els publicistes, la publicitat era la que era, no? Sí. I ara no, ara és la gent el que decideix el que vol llegir, el que vol consumir i tal, i si no, s'anirà a buscar altres maneres d'informació i d'altres plataformes, i és el que està passant contínuament. És que no... Tot està una mica inventat en aquest sentit. I és veritat, ara ja... També han convertit notícies coses que abans no ho eren, eh? Clar. Això també és veritat. I també per les xarxes. I també per les xarxes. El que s'ha viral a les xarxes és... Sí. Sí. O li diguin a les alpaques. Exacte. Explica'ns això de les alpaques, a veure com va sortir, aquest reportatge. No, això, que estàvem amb l'alcalde de Cercs i ens va dir una granja d'alpaques i vam dir, això pot ser xulo, però com aquests tamets que fem nosaltres, ja ho veiem, com un tamet d'aquests interessants, i el que deies tu, ensenyar un animal que no es coneix, una curiositat, perquè ens agrada molt fer territori, a més, i ensenyes una part de territori, no? I al Berguedà venim moltíssim. I van així, no, és que no té més història. Vull dir, i ens pensàvem que seria un tamet d'aquests, allò, macos, d'aquests macos de Tena, perquè era bonic d'imatge, i que no pas que tindria aquesta repercussió, no? I els fotomuntatges que he vist, que hi ha gent que és molt enginyosa a les xarxes, és que jo flipo amb els fotomuntatges, amb els comentaris, amb les fotos que han arribat a penjar. Però ja estan fent tants de temes i alguns que a mi m'agraden especialment, que dius, aquest no ha tingut cap transcendència, temes socials, mediambientals, etc. I dius, i ara triomfa aquest, que està molt bé, no dic que no, però dius, és que n'hi ha molts, que aquest que comentava, per exemple, el regidor, no, d'aquest de memòria, m'agraden molt els temes de memòria històrica. I crec que se n'han de fer, s'ha de recuperar, i més perquè els testimonis és que ja els estem perdent, ja no en queden, no? Uh-huh. I fer aquests temes són molt bonics. I això, que hi hagi una persona que t'explica una vivència que no l'ha explicat ni a la seva família, només perquè t'asseus, vas parlant, t'explica... I amb això de la memòria històrica n'hem fet molts que te n'adones que la persona t'està explicant una vivència brutal, no se n'adona de la transcendència de que el que ha viscut és molt brutal i que mereix ser explicat, ser homenatjat... No se n'adona fins a aquell moment quan et veu la cara... i surt i es converteix en notícia. És una mica el cas aquest que vam fer, no? De t'expliquen coses, i això és bonic, no? Quan arribes a una informació així que va passar fa 80 anys i te l'expliquen per primer cop i, clar, són temes que m'enorgulleixen molt, però bueno, la gent té gustos per molt diferents, no? I,
I triomfen coses que a vegades, la tonteria més gran del món, no dic que el de les alpaques sigui una tonteria, que no ho és, per mi, però hi ha vegades que sí, que agraden molt unes tonteries que dius en sèrio. Però... de fet, l'altre dia em repassava el conte del Diluvio. El Diluvio és un... Vull tenir un profe, que es deia Manel Llanes, que ens explicava una mica història del periodisme, etc. I sempre es posava com a exemple aquest diari, el Diluvio. Un diari que va canviar de nom 40.000 vegades perquè cada dos per tres el tancaven. I ens feien el Diluvio Universal. El Diluvio i tal. Un diari superdivertit. I te'l mires i era absolutament apassionant. Perquè hi havia informació que a hores d'ara triomfaria com la nocilla. Era informació pensada, jo crec que el tio que dissenyava aquelles notícies eren les notícies del... Era un avançat. Sí, sí, era un avançat, era un avançat a Twitter. Vull dir, no? Notícies a tres línies i tal, molt, així que anava combinant desgràcia amb optimisme, etc. Una mica sardònic, fins i tot, en aquest sentit. Però, carai, ha canviat molt la manera perquè, clar, la informació és que la tenim al moment. I com sí. Volem, i qualsevol persona et pot passar aquesta informació. Aquest és un altre avantatge. És avantatge i desavantatge, també. Sí. Perquè també ve desinformació a través d'aquí, no? Sí. De tota manera, amb això... Això... A veure... Ara vaig a fotre aquí una xapa de cuidado. No, cur de cuidado. És el que dèiem abans. Quan la guerra d'Iraq... comença amb una fake news com una casa de Cuba, com una casa de pagès. La guerra de Cuba comença amb una fake news com una casa de pagès. És a dir, si vas repassant, clar, abans hi havia uns tios que tenien el monopoli de la informació. Això sí. Ara no. Ara no la pots colar. M'explico? Mira, tenim l'exemple aquest senyor dels 35 anys del d'allò. Sí, sí, això que ha sortit amb un reportatge a La Vanguardia de paper, o al periòdic de paper de fot 20 anys, i la gent, i tal. Però ara no. Ara la gent comença, m'entens o no?, a assenyalar Twitter, Facebook, sí, sí. TikToks i tal. Sí, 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 sí. Ara hi ha canals perquè tu et puguin... I això t'enriqueix molt la informació. Quan tu vas a un poble a cobrir... Jo recordo pels atemptats de Barcelona, que estava a la Universitat Catalana d'Estiu i aquella mateixa nit em diuen, tu, cap a Ripoll. Això cap a Ripoll, i allà amb el Twitter demanant ajuda a la gent. Doncs comencen a venir veïns que t'expliquen coses, etc. I et faciliten més la feina, no?, de poder-ho trobar. Però el fet de que tu tinguessis un Twitter obert, que la gent et podia connectar, t'ajudava molt a obtenir molta informació que després la teva feina és destriar-la, d'acord, contrastar-la i tal, Això sí. Què és aquest el tema? Aquí està la qüestió. Aquí és on a vegades... O no a vegades, potser més sovint del que hauríem, no es fa prou ara, no es fa prou, això és veritat. El contrastar. Perquè va més ràpid, agafem informació que rebem del lloc, si la donem com a bona, sí, sí. I això cada cop passa més. Exacte. Però jo crec que amb això la informació és més lliure i més contrastada i més... Passa que quan estava a zona.com, el periodisme local, no? Jo recordaré una vegada fent la típica notícia del Dia dels Sants Innocents, que explicàvem que havia baixat una nau extraterrestre al mig de la plaça de Vic i que molt havien... subtil, molt subtil, molt subtil. Però fixa't tu com era. Sí. Mira, és que és perquè vegis una mica la bajanada tot plegat, El rotllo era que baixava una nau extraterrestre al mig de la plaça de Vic, se n'anava cap a la dreta i anava i havia anat a fer... havia rebentat la porta de la pastisseria de l'alcalde, que ara és mort, que va morir fa dues setmanes, del Sintocodina. I tal. Doncs fem la pinconya, etcètera, etcètera, i l'endemà anava a l'esnac i em trobo un tio, diu, escolta'm, diu que ahir a l'Osona.com publicàveu que una nau extraterrestre i l'extraterrestre s'anava, no, la botiga de l'alcalde és a l'esquerra. O sigui, no posava en dubte que hagués baixat una nau extraterrestre. No, és el més normal del món. Exactament. No, home, havia d'anar cap a l'esquerra. Ja veig ara aquest malalt de potent. Molt mal fet. A veure si ho fem més bé, això. És genial. Vull dir, clar, aquest control, o quan t'anaves a cobrir el ple de Manlleu, hosti, cobria tots els plens, i pobre de tu que diguessis alguna cosa que no s'havia dit bé, perquè rebies per un tubo. Ara, si fas això al Parlament, no sé, igual. Home, no sé que la fotis molt grossa, però sí, sí, el control, i això, clar, és com un gran Twitter al món ara. I segur que tothom espera aquesta, que parleu del bisbe, no? Perquè vosaltres us heu unit a l'hora de dir Berontera, jo em recordo que heu un tuit
No, m'ho he comunicat i te'n recordes. Tu saps on és el bisbe? Sí, sí, sí. I em van enviar... I el teniu al porreig. Sí, es van fotre pesats amb això, a base de bé, sí, sí. Sí, sí, el tema m'agrada molt. Com ho veus, molt. Això? Com ho heu viscut, aquesta història? I quina importància penseu que pot tenir? Jo crec que és una història divertida. Sí. És una història divertida i que descarna una mica, a vegades, la hipocresia dels líders morals, no? Diguem-ho així. Però vaja, clar, no té més que això. Té uns ingredients allò de, sí, de guió. De... Sí. Clar. Sí. És a dir, és una mica allò quan et comencen a explicar, no? I tal, que si la nòvia, novel·les satàniques i tal. Eròtico-satàniques. Eròtico-satàniques, etcètera. A més, que no n'hi ha al Wallapop. Ja no en queden. O sigui, sí, l'endemà... Però el van reeditar. Eh? El van reeditar. 26 euros. Ostres. 26 euros. Això no ho vaig mirar. Cuidao, perquè... Cuidao. Sí. Sí, sí. El anaves a comprar. I tant. Sí. I t'empolles tot això i tal. I, clar, perquè jo quan treballava a Nació Digital era Nació Solsona i a mi em tocava anar cobrint el Nació Ripoll, el Nació Ripollès, el Ripollès.info era aleshores Manresa i després va venir el Nació Berguedà que el feia l'Aida i un xicot que ara té una cafeteria al centre de... Sí. Que és geganter. Exacte, que havia estat a Sena i delegat a Madrid, sí, de RAC1. Ostres, sí, a Pere Gendrau, correcte. Vale. Hosti, gràcies, gràcies, gràcies. I clar, era... Havia tingut alguna relació amb el... I a més, com que vaig estar molt temps a Osona.com, em tocava molt amb el Romà Casanova, el bisbe de Vic, que ara és el substitut, el relevo, no? Que és la missa que em vaig tregar l'altre dia després de... Tela, eh? Tela, una hora allà. A més, Tortosí... I a més, això recordo... ho dius com a complicat, un defecte, complicat. Com a... No, com una cosa no més entès, complicada. Que... És que a més jo recordo la crisi, que aquesta és una altra, en diem del bisbe Novell, però a Vic hi havia un capellà, que era Felipó, que portava frares, o sigui, en pràctiques, per entendre'ns, que venien polonesos. I tenien força èxit entre les bigatanes, perquè eren polonesos i tal, i de més. Llavors el bisbe va portar per la catedral... monges del Verbo Encarnado, que eren suramericanes. I un dia entrevo el capellà, anava amb l'editor al carrer, a la nit, tard, eh? El tio trist i tal, què passa? M'ha deixat el capellà, no recordo el nom. Hosti, això, i tal. Se m'ha anat amb la monja del bisbe. Hosti, això ens ho deixa explicar. No, i a canvi, per no publicar-ho, a canvi, ho vam publicar igualment després, eh? Li van fer una entrevista sobre el diable. Una entrevista de lo millor que he fet mai a la vida, sobre l'existència del diable. Que després em va servir per fer un reportatge sobre exorcismes, que és una cosa interessantíssima. Un dia, sí. Que el capellà de Lledoners és el que fa els exorcismes a la diòcesi. Sí. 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 El capellà de Lledoners... El capellà de Lledoners, el que feia comulgar els Junqueras, fa exorcismes, també. És el que feia exorcismes. De fet, ja... Jo vaig conèixer... El vaig conèixer i després vaig conèixer el que ho feia la diòcesi de Barcelona. Un dominic encomiable, que el tio estava molt preocupat perquè durant la crisi del 2009 endavant li havien pujat molt els exorcismes. Dius, se m'ha triplicat el treball. Però per què per la crisi? No sé. La gent se abre i entra el demoni. I tal, no? I a partir d'aquest, després vaig parlar amb el que els hi ha fet el manual dels exorcismes. Que aquesta feina té això, eh? Estàs fent el judici d'allò i t'envien a cobrir... A fer un exorcisme, no? Exacte. I vaig conèixer el que els ensenya. És a dir, un bisbe d'Alcalá de Henares, un tio molt maco, eh? Un tio molt ben preparat, etc. I em va regalar el seu llibre, que és el manual. Per això un dia tens que fer-ho, no? Digo, bueno, no sé, mon senyor... Ja de tota manera, algun dia sí em cal, eh? I em va explicar la primera anècdota. Diu, el tercer exorcismo que hice lo tuve que hacer con Fanta. ¿Con Fanta? Sí. En comptes d'aigua... No hi havia aigua beneïda. No hi havia aigua, corrent. No havia... Però la Fanta molt beneïda... Com... I la... De llimona o de taronja? Mira si vaig quedar sobtat, que l'única pregunta que se m'ho corre li vaig dir, de naranja o de limón? A veure... Tio, pues era naranja. I tal. Era una casa que no tenia aigua. No havia aigua. Havia esto o ginebra. I... Pues no, ginebra. Vodka, perdona, vodka. Doncs que potser vodka millor, no? I, home, no m'estranya que hi entrava el demoni aquí, eh? I tal. I no, solament tenia Fanta i tuve que tirar el Fanta. No, i funcionó, eh? Funcionó i tal. A veces no funciona tan bien con agua. I bueno, potser que se li va passar la borratxera. Però bueno, en qualsevol cas, és que una cosa
aquest ofici d'això, que no saps mai, no? Aquest és una mica les avantatges que jo crec que compartim amb la Núria, que l'estar delegats, jo perquè estic en un mitjà que són poquets i toca fer de tot, però ella està delegada d'aquí, clar, us toca fer de tot. Hi ha temes que t'agraden més, temes que menys, però clar, és que toca cada cosa. I sobretot que en un dia has de fer uns canvis de xip tan descomunals. Molt bèsties. Que a vegades, jo que sé, com surten les entrevistes bé perquè se't barregen les persones, les cares, els llocs. Però coses extraordinàries. Recordo un dia em va tocar, em van passar el xivatasso que els soldats del Bruc se n'anaven a Estònia, a Letònia, amb el conveni que havia fet el Margallo pels avions per protegir la frontera russa a canvi de que els letons, que sempre han fotut la pitjor oliva en aquests països, no diessin... Hi havia un primer ministre que s'havia posicionat en favor del procés, etc. Vale. Llavors es va fer un conveni que el Margallo ho va explicar després, una conferència de col·legi de periodistes amb la Joana Ortega, i que a canvi del seu silenci els hi van enviar 3 cases i tal, i un destacament de soldats d'infanteria lleugera perquè ajudessin a protegir la frontera. I aquests eren els que estaven al quartel del Bruc. I em van passar el xivatasso, se'n van avui cap allà des de l'aeroport de Saragossa i surten a les 6 del matí. Agafo el cotxe a les 2 del matí, vaig cap a Saragossa, arribo allà, faig les fotos, vaig poder parlar amb uns quants i tal, i aquell dia salta que fan unes detencions a Girona de CDRs, etc. Però enmig havia de passar perquè feien l'ero de Convergència. O sigui, i recordo, soldats, migdia, ero de Convergència, i vaig acabar a les 12 de la nit a Girona esperant davant de la comissaria del CNP que sortissin els nanos que havien detingut. I encara podies haver acabat amb un exorcisme aquella nit. Oh, i tant! Dona les gràcies. Però que això passa sovint. Vull dir que... Sí, sí. I quan peta alguna cosa és que ja pots estar deixant el que estàs fent que... I que xulo és quan peta alguna cosa, eh? Home, sí. Que guai. Sí. Peta alguna cosa. Sí. La veritat és que sí. Ens agradaria que vosaltres també demanéssiu i que participéssiu en aquesta tertúlia. En el fòrum, doncs. El Jaume té el micro. El que vulgui... Allà. Jaume, allà, a darrere, el Josep. Aquí s'ho deixem una mica tots, també, eh? Ja ho veig. No, hola, bona nit. No, només era per començar amb el Pujol, ho hem deixat d'estar. Tot això que ha passat ara als ordinadors i tot aquest... d'això, quina cosa és, això? De mal fax. No, això és una cosa bastant divertida. L'estic seguint molt, el judici del Pujol, i de fet fa 10 dies vam treure la decisió del jutge de considerar que el que havia fet era policial, el Villarejo, però en canvi el que havia fet Andorra no. La qual cosa grinyola bastant amb el procés que està obert a Andorra, perquè a Andorra hi ha dues querelles creuades, una per revelació de secrets i una altra per l'ús de la policia patriòtica i atac a la sobirania. És una guerra oberta brutal, això. Hi ha una guerra d'estats i, a més, quan comences a veure com comença des del 2012 i vas escoltant i vas recopilant documentació que llavors et van filtrant, vas veient tota l'operativa. El cas Pujol, el robatori que hi ha són de tots els materials que havia recollit la UDEF en els escorcolls del 2014, 2016 i 2017. Els advocats els estaven reclamant, diuen, escolta, ja està bé, ja els heu pogut analitzar prou. I de cop i volta desapareixen, clar, això és una putada per les defenses, però també per les acusacions, en el fet que tota la prova que no es pugui practicar en el judici o que no es pugui veure en el judici no es pot donar per reproduïda i, per tant, no es pot donar com a validada. Aquesta és una. Dos, és una operació que tot sembla que sigui una operació d'estat, no? Perquè és molt pel·liculera. A més, el furgonatero només portava una caixa de rellotges d'alta gamma, no crec que per un rellotge s'esli tan ample. I a més és un procedir que després d'haver vist el sumari de com ho feien a la Kitchen, els seguiments, el cas del capellà, que això és una cosa... Algun dia, això, haurem de demanar totes explicacions. És a dir, el cas de la Kitchen, trobo que és sintomàtic, que és el que ha servit per expurgar documents de l'Operació Catalunya, que s'han trobat en els pens del Villarejo i els arxius. És molt divertit el moment en què ells fitxen el xòfer del Bárcenas perquè els hi pugui treure els papers
D'acord. I li donen a canvi 2.000 euros al mes en negre, que els van a cobrar a Banc d'Espanya, fan un rebut, ja fan els rebuts, eh? I cada mes i tal, i a més han de passar gastos. Ostres! I clar, vaig fer una peça només dedicant-me a recollir tots els tíquets que eren el que habitualment menjaven els membres de la policia patriòtica. I tenen això del bacallà, cocotxes, cocotxes que dos per tres, tu, se les foten com l'aigua. I mira que és cara això, eh? I tal. I a tot arreu, vaig fer una mica la ruta dels restaurants, una guia Repsol, no?, dels restaurants de la policia patriòtica, que és que menjaven a cada lloc i tal, perquè és que normalment per fer el mateix. I aquest xicot volia ser també policia, per tant li amanyen les oposicions, de fet no les fa, i el fan poli, i li regalen una pistola de porcellana, una Glock. És a dir, que no pugui detectar-se en els aeroports, no? I veient com actuen, que diu que amb aquest tio no li han pogut treure la informació que volien, perquè creuen que en tenen més, s'inventen i agafen un tio i el disfressen de capellà perquè vagi i intenti segrestar. És a dir, quan veus les operatives de la policia clandestina, per entendre'ns, comences a creure que realment estan passant coses d'aquestes com aquest robatori. No? I en el cas Pujol jo crec que tindran sorpreses. Sorpreses bastant interessants. D'entrada, hi ha un pen que finalment el jutge fa cosa de 8 mesos va decidir, l'Audiència de Madrid, estirar les orelles als dos comissaris que ho havien fet, que era l'Eugenio Pino i el Boni, dient que no havien actuat bé, però clar, tampoc es podien castigar perquè estaven treballant policialment, no? I a vegades aquestes coses s'han d'entendre. Això s'ha recorregut, veurem com acaba, però d'entrada aquest pen ja no el poden utilitzar perquè ha contaminat la causa. Això, punt 1. Després veurem què és el que poden acreditar de totes les empreses de Jordi Pujol Ferrusola, perquè en els escrits de defensa, els escrits d'acusació del Ministeri Fiscal i el que és l'advocat de l'Estat difereixen bastant. I a més, ell ha apostat per fer una defensa fàctica també, eh? A part d'anar cas per cas, empresa per empresa, acreditar que havia treballat bé i tal, i no sé què. Caldrà veure com acaba tot això de la deixa, però que hi ha hagut una operació al darrere i que aquí sortirà moltíssima cosa, sí. De fet, l'altre dia escoltava, em van filtrar les converses entre el Villarejo i el Marcelino Martín Blas, i unes coses que és molt curiós, quan tu escoltes les converses entre guàrdies civils, hi ha una autoritat, diguem-ho així, no? Allò. No diuen paraulotes i tal. I en canvi, entre polis, oye, macho, pero como... És curiós, això, és una cosa que... I escoltant, i vas veient com treballaven, com feien, i quina despesa feien amb gastos reservats, el que li van fer amb la Victoria Álvarez, la conversa amb el Javier de la Rosa, com m'amanyen la denúncia. Puf, és que, clar, tot això està registrat. I va haver una part d'aquest sumari que el van voler expurgar i que se n'anés directament al CNI i quedés protegit per la llei de secrets oficials, però van arribar tard, perquè alguns d'aquests els tenim uns quants, no gaires, però els tenim, i clar, això acabarà sortint. I es va sortint, tot i les advertències per part del jutjat de que depèn què no es pot publicar perquè és un delito de revelació de secrets. Però bueno, aquí dependrà de la valentia de l'editor. Però veurem coses i veurem sorpreses, eh? Jo crec que això del judici del Pujol, per això està trigant tant, també. Més preguntes? No us animeu? No us ha quedat alguna cosa que digueu el Quico, la Núria, ens haurien d'explicar... És que hem xerrat molt, eh? Hem xerrat molt. Molt, molt. Bé, doncs, escolteu, estem ja a les acaballes del fòrum, són 2:15. Portem gairebé 1 hora i mitja de conversa, portem més perquè hem estat també gravant a la ràdio i esperem que us ho hagi passat bé. Nosaltres el que volem fer és demanar-vos un aplaudiment per ells, sisplau. I ara comencem el capítol d'agraïments que us fem. Primer els quadres, anem a buscar el que tenim previst. Una sorpresa, això. Ampolles. Sorpresa. Que ha sonat. Això sona bé. Bé, comencem. Comencem a veure si reconeixen. Oh! Uala! Quina passada! Però quina passada, no? Uala, però està... Mare de Déu, però què és això? Qui ho ha fet, això? Hosti, quina passada. Ho ha fet el Ramon Bertran, no sé si és per aquí. No, avui no hi és. Ostres, però com no? És molt bo, això. Ah, està allà. Que bo.
El Ramon Bertran és el pintor. Ostres, doncs, moltes artista, gràcies. Està superbé. Que bo. Ostres, que xulo. Té una passada, eh? Estic flipant, eh? Quan portava bé un altre cabell, però, ostres, és... Aquí Porreig, aquí Porreig és terra d'embotit. Mare meva. Riu-te de Vic. Mare de Déu. Això és per vosaltres, perquè ostres, quan vingueu aquí a Porreig, doncs sapigueu mare que... Meva. Déu-n'hi-do. Ostres, sí, sí. Però no, no acabem aquí. No acabem aquí perquè el Quico tenia por de que ens prenguessin les cerveses. Quico... Ostres, moltes gràcies. Gràcies. Sí, sí, que ara amb l'atac a l'edat. Com que encara, encara se'ns acosten les festes, doncs tenim... Mare de Déu. ...via Porreig. El que han passat els Reis. A veure, però què voleu, que sortim rodolant d'aquí? O... Moltes gràcies. Bé, aneu-la a sentir-s. Eh? Carai. La, mira, aquí... Uau, quina pinta. Uau. Tenen bona, molt bona pinta molt bona i són les millors del món. Moltes gràcies. Ostres. Moltes, carai, moltes sí, gràcies. Sí, sí. Mare meva. Això és el que volem que us emporteu. No cal que comprem per Nadal, no, no, ja, ja no estem desabastits nosaltres. No, no. Fantàstic. Escolteu, moltíssimes gràcies per ser aquí. Avui ha tocat experiències. La setmana que ve tenim la ràdio a debat. Aha. La ràdio a debat, que també volem que sigui una mica això. No que hi hagi moltes preguntes des d'aquí, des del moderador, sinó que siguin ells amb les seves experiències, i aquí n'hi ha moltes, que segur que us diran i us parlaran d'aquestes, no només de la ràdio, sinó del que han viscut i s'ha explicat per la ràdio. Tenim la Joana Vallès, que és periodista, cap de continguts de la xarxa. Tenim el Joan Maria Morros, que és cap d'informatius de RAC1 i degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Tenim el Cinto Niqui, que és periodista de Ràdio 4, és un dels més antics que té el programa, que és l'altra ràdio, a Ràdio 4, i a més és professor de comunicació de la UAP. I fa 2 anys li van donar el Premi Nacional de Comunicació. Per tant, per alguna cosa li devien donar. I també ja vindrà l'Oriol Duran, que és el secretari de comunicació del govern de la Generalitat. Una mica per celebrar aquest 30 aniversari, una mica per continuar aquest debat sobre periodisme i comunicació que avui amb vosaltres ha sigut molt distret, ha sigut molt molt acollidor, molt engrescador, i pensem que tothom ha disfrutat. O no? Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies per ser avui aquí. Us esperem la setmana que ve, recordeu, la setmana que ve també molt interessant, però recordeu, serà a les 7 de la tarda i el dissabte. Veus que bé? Carai, sí, sí.